Una miqueta pel que és la nota de premsa que ens heu exposat a taula, perquè va ser el balanç de l'any 2023, si podries fer una síntesi dels números i del balanç de l'any que hem deixat enrere. La facturació global va ser, si no recordo malament, de 350 milions d'euros, tot el grup Fermator. Tecnolama, la facturació que va tenir va ser d'uns 80 milions. Els números que complien les previsions? Sí, va ser un creixement respecte a l'any anterior d'un 5% aproximadament. Les expectatives per aquest 2024? Les expectatives, el que ens han proposat és créixer un 10%. I en aquesta línia, en quina situació sentiu que es troba l'empresa? També tenint en compte que esteu buscant fer-vos més visibles pel que fa a la societat i tot això, és a dir, en quin moment us trobeu? Bé, doncs hem vist una certa apertura de les institucions cap a nosaltres. Ara, si això s'ha traduït en què ens donen més facilitats, la veritat és que de moment no ho veiem, però esperem que sí, sobretot que ens deixin fer. Ja ho deia una vegada un conseller que va visitar Reus, vam tenir un dinar amb ell i ho va dir, ell mateix ho va dir, diu, les empreses el que em demanen és que no s'emprenyem. I és veritat, una mica és això, perquè la burocràcia que hi ha darrere de qualsevol projecte que implica les administracions ho complica i ho allarga molt i ho encareix. I tot això difícilment canviarà, però bé, igual que els pagesos reivindiquen, doncs un dia o altre haurem d'anar reivindicant tots perquè tot això s'agilitzi molt més i no se compliqui cada vegada més. Però la reivindicació és purament a nivell burocràtic el que estàs expressant? En principi sí, per part de les administracions és burocràtic i potser de poca visió, perquè, per exemple, si un ajuntament té un terreny que forma part del seu patrimoni, però al final no és un negoci de l'Ajuntament comprar o expropiar i vendre terrenys. Aquesta no és la finalitat. La finalitat hauria de ser donar riquesa al poble, donar llocs de treball i donar vida. I tot això hauria de passar no per fer negoci, sinó per propiciar, sobretot en el cas de la indústria, que s'implanti i que proporcioni riquesa al territori. I això jo penso que no ho tenen prou clar. Potser alguns polítics sí, però no tots. I els tècnics absolutament no ho tenen gens clar, tot això. Heu fet ampliacions a Reus importants. Teniu previst noves ampliacions, sigui aquí a Falset o altres països? Sí. A Reus tenim previst fer una ampliació d'uns 5.000 metres quadrats de terreny industrial, que és un terreny que és municipal. Va ser la cessió que va fer Tecnolama quan va fer el pla parcial. Per tant, aquest terreny que era de Tecnolama va passar a titularitat pública. I llavors l'única opció que hi ha en aquest cas és te l'expropien o el cedeixes, però en acabat hi hauria d'haver la possibilitat de comprar-lo. Però llavors, per comprar-lo avui dia, tot això va per un concurs públic i n'hi va haver un que va quedar desert perquè les condicions que van oferir no van interessar ni a nosaltres ni a ningú. I per tant aquell projecte va quedar parat i ara estem esperant que hi hagi una nova oferta pública per a aquest terreny per poder ampliar. Si és que han vist que allò no era viable i ara té un preu raonable aquest terreny per poder créixer aquí. Per altra banda, a Falset també estem explorant possibilitats i a Falset també la idea també és poder ampliar la fàbrica.